tinc la impressió de que el camp d'on jo vinc i el camp en el que jo treballo, que és ciència social computacional, el que hem pogut constatar és que està en un estadi molt immadur per poder fer aportacions molt directes a una plataforma que ja existeix, que té una pretensió, que té un objectiu, diguem-ne, pràctic i real d'aplicació. Constatar aquestes limitacions no treu que des d'aquest àmbit es puguin fer aportacions interessants, que també poden tenir efectes pràctics. Penso que ens hem d'allunyar una miqueta dels models que pretenen respondre a grans preguntes sociològiques, que són importants acadèmicament, segurament, però que tenen una poca incidència, poca projecció als problemes tecnològics que planteja la plataforma i respecte a la incentivació de la participació, etc, etc. En canvi, sí que crec que hi ha un món, diguem-ne, híbrid d'estudis que ja existeixen, d'anàlisi de dades, d'anàlisi de grans dades, que poden ser molt útils per fixar i, diguem-ne, treballar, afinar els paràmetres que aquestes plataformes de participació ciutadana poden necessitar per saber, per optimitzar d'alguna manera quina és la repercussió que tenen. En aquest sentit, el que ens trobem és justament, no?, una certa diferència en els llenguatges que parlem cadascú, en els interessos que tenim. Penso que des del món acadèmic el que busquem són explicacions a mecanismes que expliquin factors sociològics. Aquí el que fa falta són més aviat aspectes instrumentals, pràctics, que, com deia abans, no?, doncs que optimitzin el funcionament de la plataforma. Per tant, preveig en un futur una relació fructífera entre els dos mons, però tenint en compte aquestes limitacions que fins d'aquí uns anys segurament no serà possible superar degut a la diferència de les preguntes que tenen uns i altres, de les motivacions que segueixen uns i altres, des de la comprensió més científica cap al canvi democràtic i cap a la democratització de la vida pública.